la vida i suma vida als anys. Recte. Adéu, Arturo, adéu, artista. En aquest circ va ser l'amo de la pista. Buscava sempre l'experiència del que fos novetat. Mai no et conformaves amb la mediocritat. Adéu, Arturo, adéu per sempre. La teva vida és un gran exemple. I si pogués triar com viure, t'ho asseguro, podria viure com l'Arturo. Sí, és... Clar, això no, Miquel, això no estava bé. Clar, no, perquè anàveu del revés. Ai, perdoneu, mira, ens enganxeu aquí assajant. Acabat l'any i encara estem assajant-ho. A veure si s'acaba aquest 2021, que Déu-n'hi-do. I comença el nou any, Perquè no sé si ho sabeu, que el 2 del 2 del 2022, bueno, ara al febrer, nosaltres, la Cubana, entrarem al Coliseum amb Adéu Arturo. Un Arturo que ha fet per mig món i que han vist més de 300.000 persones. Bueno, és que només quedava fer-lo aquí, a Barcelona. Escolteu, ja que estem aquí, aprofitem i traiem les copes i brindem amb ells. Home, i tant, amb les ganes que tenien d'estar aquí a Barcelona. Bueno, ja aprofitarem aquest brindis en nom de tota la Cubana, els que estem aquí i els que estan a casa seva. Amb tots els que han passat aquests 42 anys de la Cubana aquí amb nosaltres. I us volem desitjar un bon any, prosperidor. I si pogués triar com viure, t'ho asseguro, podria viure